sales joven y dices, ¿dónde está? Vale, va. Hasta els quatre cantons. Así vos guardo un puesto más para
serà el grup Les Placeres de Betxí qui ens ballarà el ball de Betxí. Donem-los la benvinguda amb un fort aplaudiment. Folclòrica al Millars, que ens ballaran el Ball Perdut, el Ball Pla de Castelló. Un fort aplaudiment per a ells. És la manera tradicional que a Castelló de la Plana es coneix el Ball Pla o Ball de Plaça. L'any 1924 es va ballar per darrera vegada en els actes de coronació de la Mare de Déu del Lledó. Va ser entrant els anys 90 quan Joan Valls i Alicia Pastor iniciaren la recuperació de la dansa. Pronte s'afegiren els grups folclòrics de la ciutat, conformant una agrupació d'entitats que promouria, vetllaria i divulgaria el Ball Perdut. Des d'aleshores es balla en la processó de la patrona el primer diumenge de maig i el tercer dissabte d'aquest mes es fa la ballada participativa que ja ha arribat a la seva tercera edició. L'agrupació folclòrica El Millars els ha oferit la versió completa del Ball Perdut de l'Anguila.
o part d'entrada de les parelles al ball, la dansa, les seguidilles, l'arenilla, el taraitaità, l'arenilla curta, la resalada. I ha acabat amb la bolanguera o cadena de comiat dels participants. El Millars felicita l'organització d'aquesta trobada i encoratja a d'altres pobles a seguir participant i organitzant noves trobades, així com a seguir fent grans els nostres balls de plaça, que són la joia de la cultura popular valenciana. El ball de plaça de Torreblanca és el segon tipus de ball més popular i estimat per tots els torreblanquins. Un ball que des del segle XIX s'ha ballat en totes les dates importants que festegem els veïns i veïnes del poble. Al llarg de l'any, és a dir, fins Sant Bartomeu, al mes d'agost, amb una ballada popular i a Sant Antoni al gener, acabant la segona dècada del segle XXI, podem dir que els balls de plaça estan més vius que mai.
Vale. El següent tinc les pessetes de Betxí. Els millars de Castelló, que posem un representant. L'escola de danses del Pesa. Ens queda a finalitzar el grup de danses davant de Vila-real. I recordar per a qui tingui ganes de ballar jocs de fandango que després a les 10 així a la pista